Des de l'UGT de Catalunya denunciem de manera molt clara l'agressió i desproporció brutal que hi va tindre la policia durant l'1 d'octubre. Per nosaltres, l'aturada de país que convoquem amb la taula per la democràcia és, sobretot, per denunciar la brutalitat i la desproporció policial. Davant d'aquest fet, l'aturada de país no va contra ningú, és una aturada per sumar com hem sumat sempre, la gent que vivim a Catalunya, des del pacifisme, des del civisme, donar una resposta contundent a tota la ciutadania i sobretot a nivell de l'Estat i a nivell internacional. Per això l'aturada la plantegem d'una manera que a cada centre de treball es pactin el que es cregui convenient. No és una vaga general laboral com s'han fet tota la vida, és una aturada política i per tant no és una vaga que vagi contra les empreses. Cal pactar amb les empreses, però al mateix temps no hem de portar només l'aturada als centres de treball. Jo crec que l'aturada ha de ser cívica, democràtica i ha de ser també als carrers. Per tant, animem a tothom a participar en les activitats que es puguin anar produint de manera cívica i democràtica. Aturar el país ha de ser una demostració de pau, de concòrdia i de diàleg. En aquests moments difícils, l'UGT de Catalunya seguim treballant per la cohesió social i pel respecte a les llibertats individuals de cadascú que creiem doncs, que el diumenge van ser vulnerats.